La de nova edició de la Eivissa medieval durarà per primera vegada 4 dies complets. El mercat d'artesania i gastronòmic ja obrirà dijous de matí en una fira que rep per primera vegada la col·laboració directa de la Conselleria de Cultura. En concret, el govern ha invertit 15.000 dels 200.000 euros que costarà finançar una festa que commemora la declaració de Vila com a ciutat patrimoni de la humanitat per part de la UNESCO. Del 10 al 13 de maig hi haurà 150 parades i més d'una trentena de grups d'animació i teatre al carrer. Un esdeveniment com aquest, que és difusió d'aquest patrimoni, entra plenament dins les competències de la Conselleria de Cultura, que és de contribuir a la difusió de la nostra activitat cultural i del nostre patrimoni.